estadi, amb 0 euros de finançament de cap institució, de cap organisme, cap ajuntament, res. Tot ha sortit de la tesoreria i el caix del club i d'uns avals i de crèdits i tot això avalats per gent. Imagina't l'esforç que això suposa. Si a Spanair li donen 100 milions d'euros, per què no van donar res a l'Espanyol? Per fer aquest estadi, que també és un atractiu per al turisme, per fer eventos, perquè l'estadi... És veritat que no només es pot jugar a futbol, també es poden fer eventos interessants. No, home, no, ho estem fent. Cada setmana hi ha actes, cada setmana hi ha empreses que venen, uns fan, doncs, munten unes ponències, els altres fan, doncs, qualsevol cosa amb els seus clients, tenen el servei de càtering. Nosaltres estem convertint en l'estadi en multiusos. Es faran concerts a l'estiu. El que està clar és que quan fas un estadi nou i et dona totes aquestes possibilitats, les has d'aprofitar. I tot això et surt uns nous models de gestió que són els que has d'explotar. S'han gravat anuncis, també? A Montjuïc tot això, pel que sigui, tot això no es podia fer. No, s'estan gravant anuncis. Hem tingut ara durant 2 dies la cervesa Brahma de Brasil, han vingut jugadors de la selecció, hem tingut 600 extras per allà a la graderia cridant i celebrant els gols i tot això. Que va venir Kaká? No. Ah, no? No. Però té molt més. Com fa anuncis corrents, saps, està lesionat, igual va córrer també Luis Fabiano, va venir el Dunga, molt bé. Em sembla que hi havia el Julio César i deien que tenia que venir el Dani Alves aquesta setmana, no sé si al final. Que té molt mèrit, que és veritat que no han rebut cap ajut i han pogut tirar endavant un estadi com el que tenen.